Sembla que aquest món no li ha sortit tan bé al nostre Déu. Per què ho dius, això? Guerres, patiments, crisi econòmica, capitalisme. Els homes que tu has creat s'han ficat al camí de la perdició i en comptes de cercar-hi una solució, esperen que algú, des de dalt, la trobi per ells. I tu, en el meu lloc, què hauries fet? Que potser hauries estat capaç de crear uns homes millors que aquests? Al capdavall, jo sóc Déu, i tu només ets un dimoni. Jo, no. Probablement jo hauria creat uns homes pitjors que els que has creat tu, però els hi hauria dit la veritat. La veritat? I quina és aquesta veritat? Aviam. Hauria dit als homes que no val la pena esperar que ningú vingui a salvar-los, perquè ningú vindrà. Però tu saps prou bé que aquesta no és la veritat. I jo què vols que t'hi digui? Jo, al capdavall, només soc. El món me l'està enterrant, és coent.
els aires o sudors de fera. Crideu, sers infernals! Crideu, diable! Llanceu a l'espai el crit satànic que arribi vostre humor a l'alta esfera, esporuguint aquells que en ell habiten. Recordeu-nos que en el fons de l'abisme, amenaçant i vella sempre l'odi d'aquells que un jorn van exclamar «Non Serviam!». Crideu, caneres! Siga nostra era! Siga nostra era! Guerra al cel! Oh, així, com feres faulenques, l'odi etern i sense treves que llaudar-nos, força per escalar l'espai sense límit i llançar des d'ell el Déu i els àngels, per poder jo, el rei de les tenebres, jo, aquell àngel proscrit, Llucifer indòmit, que va llançar Déu imparable a morar eternament entre les flames, damunt mon front altiu, com rei, cenyint-me la corona eternal de cels i terra. Satanàs invicta, rendilla o glòria, regia la victòria, En son mantell labrat, que tot el temps s'apresti, per a prop i combatre, ningú no pot abatre, ningú tendrà poder. Y están con yo. Ningú en la terra ni en l'infinit que no té fi ni terme. Qui més que jo? Ah, els homes orgullosos que creuen ser quelcom innecis no veuen que tan sols fan allò que com senyora ma voluntat indòmita els comanda. Qui gosarà oposar-se al que jo intenti? Qui aturarà mon pas? Jo, en nom del Senyor. Tu? Sí, jo puc dir-t'ho, sagrera que blasfem. Clou eixa boca, amb modesta llengua verinosa, cau d'escorpins i gorta lepra immunda. Revolca per la pols ton cap de vidre, però enllisca la bava de l'enveja. Ah, fúries de l'avern que així em parles, que tal escolti jo, que potser ignores que sóc el més vell, el més gran arcàngel que crearà el temps i la natura. Qui et va crear és el Déu que aquí m'envia per gestir els teus sofismes i humiliar-te. A humiliar-me! A humiliar-me jo jamai tal cosa que no saps. On de mi, aterrats a costa tot l'univers en pes que n'és mon El regne. regne ho és d'Espanya eterna sombra. Jo regno en l'infinit. Neta mentida, on està potestat? El món regeix. Ments! Com que ment? Sí, Que per ventura hi ha un altre ser que a mi es pugui igualar? No sóc senyor i rei de quanta vida? No sóc el ser excels, la força única? No sóc jo omnipotent? Cert maleïda, basta enfront del teu ton rostre en terra. Obeeix el Senyor que si t'ho mana. Qui pot manar tant? Déu gran, Mentida! Qui més que jo? Qui? Jehovà. No vull servir. Ho dic i ho repeteixo, perquè amb el meu mot altiu de non serviam vaig conquerir la meva llibertat preuada. Jo sóc lliure i a mi ningú comanda. Encara que el nom de Déu rendir-me puga, jo sóc lliure com ho és l'àliga altanera, que al cim dels pics més alts s'enlaira i vola i el sol
de fit a fit, altiva el guaita. Tu ets esclau. Ingrat amb ton creador. Mon creador. I qui és? Jehovà te'l volta? Mon creador és l'atzar. Qui va crear aquest Déu que anomenes? És Déu, igual que jo, que en sóc un altre. Blasfemes! La blasfèmia és mon pecat, I doncs per què no t'arrepenteixes? perquè d'arrepentiment no en vull ni en sento. Acceptes doncs ton sofriment? Sí, sempre, perquè així Déu sofreix com jo sofreixo. No pot tenir sofriment l'Altíssim, que és l'únic totpoderós. I qui sóc jo, doncs? Tu ets la vera encarnació dels vicis, la imatge crinel de la impotència. Impotent, jo? Impotent? Escolta, arcàngel ignorant, servil que em rectes amb un nom de Déu que ni tan sols coneixes. Saps què sóc jo? Jo sóc el desig. Jo parlo als homes amb la veu encisadora de les passions. Terribles, desenfrenades, que amb un nus de foc els lliguen i atormenten. Dins el cor dels humans, jo sol i regno. Dins el cor dels humans, jo sol regeixo. Una dona, Maria, rendirà la malícia de l'infern. Dona, i on és tan dona? Jo, on sou vosaltres? Diables, fúries, veniu! Nostre rei es crida, sa veu altiva i ronca, fa ressonar les conques, amb son accent fatal. Sentir-lo el món tremola, i romp la dura soca. Corrent i ens toca, som poder infernal! En el fons de la terra, esprits infernals, sotmesos obeeixen el crit de Satanàs. La flama de la ira recrema nostre vi. Fem guerra sense treves al Déu del Sinaí! Guerra! Guerra! Al Déu del Sinaí! Del cel varen llançar-nos. Venjança desitgem. Frisosos esperant l'instant d'escalar al cel. La dina nostra. La dina de l'enveja arrossega el nostre pit. I en un lloc van dir: no ensenyen, no ensenyen repetir. Molt bé, barous adalits. Em plau trobar-vos sempre guerrejar altius contra Déu, esperit de despotisme que pretén fer la llei per tots nosaltres. Plau mirar-vos encesos en foc d'odi prou viu perquè desgràcia de Déu mai floreris aquest volcà i el cim de l'Ararat de rancor eterna. Més què és el que ha passat? Quina és la nova que tan frisosa ens mira? Digues, què succeeix? Per què reclames la nostra ajuda i esforç? Voleu saber-ho? Sí! Sí! Digues, què passa? Tots quants miren són tots esclaus. I aquí esperen ordres! Apressem-nos, doncs! Tots per la lluita! Doncs oieu-me primer, porque se acosta per nosaltres l'hora infausta i malaurada que vindrà al món el Messias que prometeren les profecies. Primer el cel i la terra hauran d'esconsar-se! Si és que l'hora de la gran lluita ha arribat, digue-ho, que tots l'esperem en casa. Apressem-nos, doncs! Tots per la lluita! Recorrem els àmbits de la terra fent tan mal com puguem, amb nostra ajuda
Cridem a la luxúria, a l'avarícia, a la calúmnia, a la mentida, a l'odi. Tot allò que tan repugnant el món rastreja, mirem de fer-ne pel combat. Jo velaré per tots. Costa per vosaltres l'hora infausta i malaurada que he dit abans, i dieu bé que si no cantem victòria, si hem de caure vençuts en la batalla, mai més ens alçarem i la vergonya de la derrota serà eterna. A la revolta, doncs, fúries indòmites, i anys d'emprendre sa lluita despietada. Pels aires escampem de guerra un càntic. Honor a Satanàs, príncep invitat. Honor i glòria! Honor a Satanàs! Honor i glòria! Guerra, doncs, certs malignes, guerra fera. Cerqueu aquest infant que viu en cada cel del món. Cerqueu-lo amb ira i deu-li guerra mort. Sí, guerra! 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 Aneu! Marxeu! Doneu-vos pressa, fúria! Conquisteu aquesta terra maleïda que ens volen usurpar! Feu que davalli a cremar eternament en els dominis la humanitat entera condemnada! Que ja serà el junyent de ma victòria! Ah, Jehovà! Només jo et podré vèncer!